El pla de mobilitat tant al nucli del poble com al nucli de Segur. I començant pel del poble, ja ho vam parlar i ho vam expressar en aquell moment, que quan entrés en vigor doncs, que segurament el conflicte, per dir-ho així, amb els veïns s'apretaria més i sembla ser que és exactament el que està succeint, no? Llavors el que us voldríem demanar primerament és que no hi hagi accions coercitives com van haver-hi des del primer dia d'implantació per continuar fent pedagogia a la ciutadania encara que hi hagi incompliments del que hi ha previst. També, ho vam dir en aquell moment, però ho tornem a repetir, doncs estaria bé paralitzar-ho fins que no hi hagin totes les resolucions de les propostes o demandes que hi hagin des dels veïns. I amb el tema de Segur també demanar una mica l'actualització, no? Quines accions s'han dut a terme, si hi ha noves calendaritzacions amb els veïns de la zona, etc. El tema dels plans de mobilitat. És cert que hi ha hagut bastant revolvori, però també és cert que són plans que fa molt de temps que s'anaven parlant, fins i tot han passat per consells de participació. Podem entendre que la ciutadania no estigui acostumada a fer al·legacions o a entendre una mica la idiosincràsia dels consells i la forma de les al·legacions o com es pot manifestar un encert o un desconcert. El que no podem entendre és que si els partits polítics que treballem tot el dia això no manifestin res, al contrari, precisament un partit que la CUP va vindre una representant de la CUP, va fer una consulta de vinya llarga, en el cas del poble, i tota la resta li semblava bé. Després es vingui a comissions o a plens i se'ns acusi de lo que se'ns acusa independentment del sentiment que tingui la ciutadania. Nosaltres no ens vam mostrar en contra del pla i el que vam dir era que havia de tenir un procés de participació ciutadana com calia perquè era una cosa molt important i els veïns i les veïnes havien de participar des de la seva elaboració i no només en la ratificació del mateix. Aquesta escolta activa que s'ha demanat s'ha fet amb totes i cada una de les persones que han demanat audiència amb els polítics atenent a l'Ajuntament, per telèfon, per WhatsApp, per carta o fins i tot venint a picar a casa. S'ha fet d'una manera totalment directa i transparent, s'ha explicar les coses. Una escolta activa no implica acceptar al 100% totes les peticions. En molts d'ells, l'al·legat o la seva explicació era el mío, como llego a mi casa. Quan aquí, quan es fa un pla de vialitat, tots, i suposo que estem d'acord, el que interessa és interès públic, no d'una persona en concret. És que això és exactament el que no ha de passar. Si no s'estableixen els espais de participació ciutadana, t'acaben trucant al telèfon, qui té el teu telèfon, està molt bé que atengueu aquestes circumstàncies, però el que hauríeu de responsabilitzar-vos és de tenir aquests espais de participació previs, perquè això no succeeixi. El pla de mobilitat millora d'una manera substancial en la vida de les persones i sobretot dels peatons. Els carrers han d'estar pensats pels peatons, els cotxes cada vegada, el que són els nuclis, han de passar a un segon pla. Nosaltres estem molt d'acord en que s'havia de pacificar el nucli, el que també vam dir en un moment està comprovadíssim que si pacifiquem aquest eix comercial pugen visitants i pugen en vendes. Totalment d'acord, el que passa és que actualment no tenim un teixit comercial com a tal al nucli del poble. El que tenim són petits establiments de forma disseminada, sense un foment ni una implicació real des de l'Ajuntament perquè creixin en aquest teixit ja els mateixos que n'hi ha o de nova implementació i per tant hi havia una tasca a fer segurament prèvia a això i que creiem que havia de sortir del procés participatiu perquè és cert que els veïns i les veïnes del nucli ja fa durant molt de temps que es venen queixant de manca de serveis, etc. Llavors creiem que era un bon espai per poder parlar de tot això, però es va obviar. Que precisament el nucli del poble està en decadència des de fa molts anys, que hem hagut de fer un pla de barris per intentar activar-lo, que precisament del pla de barris el que no hem aconseguit és dinamitzar el tema comercial, que és l'única cosa que ens ha fallat, però amb els 10 anys que ha durat el pla de barris han passat diversos equips de govern i no ho hem aconseguit, doncs bueno, al final doncs el que hem de fer són coses. El que no podem fer és estar-nos quiets esperant que caigui del cel una solució divina i que això canviï les dinàmiques, no? Precisament per canviar les dinàmiques s'han de fer accions i han de prendre accions valentes. Que ens podem equivocar, evidentment, però s'han de fer accions i s'ha de ser valent. La proposta s'ha tornat a obrir un període en el que s'han pogut fer al·legacions i s'han pogut fer comentaris i participació i ara es tornarà a portar una altra contraproposta. Vull dir, no sé, si això no és una escolta activa, no?, que heu dit, o un procés de participació, doncs no sé, que vingui Déu i ho vegi, no? A nivell de Segur,
Hem tingut el mateix, trucades, whatsapps, els hi hem explicat i podríem dir que un grau de satisfacció majoritari envers de les persones que no ho trobaven bé. Hem fet fins i tot una prova d'autobús, l'alcalde i jo, a veure com passava l'autobús per Segur, i realment, per on funcionava millor eren els carrers de sentit únic que abans havien sigut de sentit doble. A més, el problema que hi ha a Segur endèmic, Calafell és el segon municipi de Catalunya que té més cotxes per habitants, els carrers de doble direcció no tenien espai per aparcar. El pla de mobilitat millora d'una manera substancial la vida de les persones i sobretot dels peatons. Els cotxes cada vegada, el que són els nuclis, han de passar a un segon pla. Està molt bé que la visió tècnica del regidor i de l'alcalde pujats a un autobús puguin dirimir quins són totes les problemàtiques a nivell de mobilitat que puguin haver al nucli de Segur, però entenem que això és més un acte de teatre, a més utilitzant els canals de comunicació institucionals, que no hauria de passar.